Secció de regidors portaveus a Calafell Ràdio, Calafell Televisió. Avui parlem amb el Kilian Fuertes, de la CUP de Calafell. Benvingut i gràcies per atendre'ns, Kilian. Hola, bones, Ferran. Començarem, si us sembla, doncs, parlant de la gestió de la Covid-19, com està afectant aquí en el nostre municipi aquesta pandèmia. Bé, doncs primer encantat de tornar-nos a veure, encara que sigui de forma telemàtica. Doncs primerament doncs, expressar el nostre consol i respecte per totes aquelles persones que han perdut familiars i amics durant aquests mesos, que desgraciadament han estat moltes. I d'altra banda, creiem que cal dir-ho també, en aquest estat d'alarma, que ja dura més de 2 mesos, volem expressar també el nostre malestar perquè des dels mitjans municipals se'ls ha donat un total de 0 minuts a l'oposició. Entenem que la direcció política de Ràdio Calafell va decidir no donar cap espai a l'oposició per tal de que no poguessin comunicar la seva percepció o de la situació i com gestionar-la, i per tant no volem normalitzar que el director del mitjà de comunicació municipal sigui un càrrec de confiança i no un treballador o treballadora que hagi accedit per oposició o concurs oposició a la plaça. Alhora també agrair a tots els treballadors i treballadores de la ràdio i dels altres departaments de l'Ajuntament que esteu fent una feina i un esforç brutal durant aquests mesos per tal que l'institució continuï oferint serveis i realitzant el treball intern que pertoca, no? Tot i que heu tingut dificultats tècniques i fins i tot podríem dir indefensió en l'àmbit laboral, ja que el contacte entre l'equip de govern i els sindicats ha estat tard i unidireccional, sense tenir en compte tampoc la percepció dels i les treballadores de la corporació envers, per exemple, el retorn al lloc de treball i el funcionament del teletreball durant el confinament. Però bé, ja dirigint-nos més a també l'acció de govern envers a la gestió de la Covid-19 i del pla de rescat, que al final ha sigut el fruit del treball d'aquests mesos. I ha estat així, no volem enganyar ningú. És cert que l'equip de govern va obrir canals interns de comunicació amb l'oposició per tal de recollir propostes amb l'objectiu d'elaborar un pla de rescat per a Calafell, que és un tarannà que almenys des del grup municipal de la candidatura a Unitat Popular no havíem conegut durant aquest mandat, on la negativa i el menyspreu havia estat la norma. En aquests 2 mesos de treball intens hem realitzat moltes propostes, la majoria d'elles s'han acceptat, tot i que algunes no s'han aplicat tal com nosaltres proposàvem. Però bé, amb tot això, la setmana passada es va aprovar per unanimitat el pla de rescat al ple de l'Ajuntament, que suma un total de 1,8 milions d'euros, no els 3,2 que s'ha fet des de notes de premsa des del govern municipal. Creiem també que s'ha intentat inflar, no?, aquest pla de rescat amb obres, amb inversió pura i dura, el que podríem dir el totxo, no? I creiem que no és coherent ni sincer. Per tant, un 1,8 milió euros de pla de rescat per mesures socials, per mesures pel teixit comercial i autònoms, que creiem que és molt important, que també cal remarcar que no hagués estat possible sense un treball molt dur i valent, fins i tot, de la interventora municipal i del secretari. Altres ajuntaments no han pogut fer servir el romanent de tresoreria del pressupost del 2019 i aquí a Calafell, donat que no van fer cap informe desfavorable, doncs s'ha pogut fer-ne ús i creiem que és una cosa molt important. Allò que us comentava abans del tema de no incloure més les partides d'obra dintre del pla de rescat va ser una cosa que vam repetir en diferents comissions informatives, en diferents juntes de portaveus que es van anar celebrant, proposant que s'esmeneixi aquesta classificació dels imports perquè el veïnat al final pugui conèixer la realitat de l'acció municipal, no? Que després quan comenci a mirar digui, home, doncs aquí m'han col·locat unes partides que potser no són ben bé rescat i no rescaten a ningú, que potser són obres i que són importants pel municipi, però potser no caldria incloure-les dintre de l'àmbit de protecció social com s'ha fet, per exemple, amb la partida de l'adequació de la planta baixa de les dependències municipals de la platja. Alhora també dir que ens queden 1,3 milions d'euros del pressupost del romanent del pressupost del 2019 i que batallarem també perquè es pugui utilitzar en accions socials i d'ajuts al teixit comercial del municipi. Es preveu que a partir del setembre, amb una nova diagnosi de la situació del municipi, es puguin realitzar intervencions en aquest sentit i, com deia, nosaltres batallarem perquè s'utilitzin en accions socials i d'ajuts al teixit comercial del municipi i no tant en inversions sostenibles financeres, que això és, al final és el que deia abans, són inversions, és totxo, que de vegades és important realitzar obres, però justament en aquests moments creiem que és més important salvar les persones
i els petits comerços, els autònoms, que no pas avantposar projectes a nivell d'inversió d'obra. Per acabar amb aquest aspecte, dir que la predisposició de treball col·lectiu i de les línies de col·laboració que s'han mantingut i de transmissió d'informació, fins i tot, esperem que perduri des del govern cap a l'oposició, encara que ja veiem algunes conductes que ens fan pensar que pel govern aquest tarannà participatiu obert, almenys a recollir propostes, ha estat malauradament un parèntesi en la seva acció de govern. No? Però nosaltres seguirem, com fins ara, doncs, fiscalitzant el govern de forma responsable i alhora doncs, amb la dinàmica de política propositiva que portem des del primer dia. Kilian, la Covid-19 ens deixarà petjada aquest estiu amb la suspensió de qualsevol activitat cultural, festiva, també moltes activitats esportives doncs, anul·lades pels propers mesos, com a mínim fins al final del mes d'agost. Sí, com a mínim fins l'agost. No? Nosaltres ja ho hem dit repetidament en diferents espais, no? Però creiem que aquest estiu serà molt dur, però els mesos que hi venen després encara segurament ho seran més, no? S'agreujarà aquesta situació i la línia, la corba que no para de pujar en aquest sentit és la de la precarietat, és la de treballs indignes, és la de gent que ha de tancar el seu negoci perquè no podrà prosperar, no? I això també ens fa veure, no?, aquest model que tenim a Calafell des de fa moltes dècades de sol i platja, que ens aboca això, no?, una estacionalitat, hi ha una precarietat laboral de forma àmplia en tots els sectors de la població i creiem que també és el moment de denunciar-ho, això, de posar-ho sobre la taula, perquè amb aquesta situació que estem vivint ara mateix està evidenciant aquesta fragilitat d'aquest model de municipi i creiem també doncs, que és el moment d'obrir el debat públic i participatiu per tal de reinventar Calafell. No? El sol i la platja els tenim i continuaran sent-hi i tot el sector hostaler i el sector del comerç que està més dirigit al turisme doncs, tindrà el seu espai sempre a Calafell, però cal explorar noves línies d'actuació també des del govern municipal per afavorir que hi hagi nous nichos de negoci, de treball, de forma diferent i des de la nostra perspectiva tant de bo també vinculats a l'economia social i solidària, no? I al cooperativisme. Com deia, el gremi de l'hostaleria i els comerços doncs, que ja venien d'una situació, no?, de supervivència absoluta. Doncs ara amb la pandèmia i després de la pandèmia esperem, encara que segurament els costarà molt, que puguin sobreviure a aquesta situació, però bé, nosaltres continuarem treballant per poder oferir nous horitzons també dins de la institució i fora per tal que això vagi a bon port. No? En el que deies ara també a la pregunta en quant a les activitats, esdeveniments fins a l'agost que finalitzaran, no? que suspendran, de fet, creiem que hi ha hagut formes de poder-ho encaixar. Tot el teixit cultural de Calafell va rebre una trucada un dia dient que tot es suspenia i que fins l'agost no calia que tornéssim a parlar de pràcticament de res. No? Tornem a evidenciar aquesta forma de fer política no creiem que sigui l'adequada. El teixit cultural se li ha de fer partícip també de les decisions i fins i tot escoltar-los i fer-ne ús d'allò que es proposa. Doncs la relació ha estat un altre cop unidireccional. No? Des de la institució, des del govern municipal, des de l'Ajuntament, suspenent. Encara que nosaltres, per exemple, que vam fer una proposta conjunta amb altres grups municipals en quant a les festes majors, per tal de repensar-les, també tenint en compte, no?, tot el teixit cultural, repensar-les també tenint en compte totes les mesures de seguretat i de protecció que es veien succeint en les diferents setmanes i que cada setmana anaven canviant. I, de fet, a dia d'avui ja sabem, no?, que tant a la festa major del poble com a la platja, a Carme Sant Pere, es podrien realitzar coses. No? Segurament no la mateixa festa major que teníem pensada o tal com la coneixíem, però sí que és una realitat que es podrien haver buscat sistemes, segurament creatius, segurament amb una percepció diferent al que entenem com a festa major, però alhora donar vida a la cultura i també fer una acció directa
d'ajut a tot el teixit cultural i a les empreses que es mouen dintre d'aquest sector, perquè està molt bé fer ajuts a nivell econòmic, però seria un ajut molt més gran que aquestes empreses i aquests artistes poguessin treballar d'alguna forma, no? I aquesta forma de facturar podria ser també realitzar una festa major diferent, sense aglomeracions, sense molta gent al carrer, però alhora donant espai també a activitats d'aquest tipus. I aquest estiu també preveiem que ara es parla molt en els darrers dies en quant a l'educació, l'ensenyament, els infants i els adolescents, i sovint es planteja aquest aspecte com una cosa, com una part que nens, no? D'alguna forma, com un què faig jo amb el nen perquè he de treballar. La nostra percepció en aquest sentit és una mica diferent. Creiem que la conciliació és importantíssima, però no perquè giri al voltant del treball, no perquè giri al voltant d'una corresponsabilitat o una conciliació familiar només, sinó perquè els infants necessiten aquests espais, sobretot d'educació en el lleure, després d'aquests 2 mesos i mig i potser encara una mica més en alguns casos d'aïllament social, d'un pauset, podríem dir, directament en el seu correcte desenvolupament com a infants, en el que és importantíssim socialitzar-se, és importantíssim compartir entre iguals, és importantíssim que experimentin, que tinguin inputs, no?, pedagògics en aquest sentit. Nosaltres vam fer també una proposta per realitzar caçades d'estiu des de l'Ajuntament, que és una acció que es realitzen en diferents o en la majoria d'ajuntaments del municipi, però aquí a Calafell tenim una exclusivitat en aquest sentit, i és que no tenim casals municipals, cosa que lamentem, primer perquè entitats que estan en l'educació en el lleure, com Globus Roig, doncs se l'aparta també de poder tindre una sortida laboral per a aquells monitors i monitores que durant tot el curs estan fent una tasca totalment voluntària, com una petita sortida laboral a l'estiu, no? Que és tindre en el centre els infants en aquest sentit, alhora que de forma secundària o de forma complementària, podríem dir, també afecta, doncs, a efectes laborals directament per a les persones que puguin treballar en aquests casals d'estiu, i alhora a aquelles persones que necessiten també un cert espai per poder realitzar les seves tasques laborals. Lamentem, perquè a més la proposta que seguia totes les directrius de la Generalitat de Seguretat i de Protecció, i a més la plantejàvem d'una forma deslocalitzada en els diferents nuclis del poble, fent servir equipaments municipals i els centres educatius de titularitat de la Generalitat. Per tant, creiem que complíem amb totes les necessitats a nivell de protecció i de seguretat, com deia abans, però desgraciadament se'ns ha desestimat, no? I a més, sense gaire espai de debat, no? I no es farà i prou, quan creiem que és una cosa importantíssima pel conjunt de la ciutadania, com deien, no només pels infants, sinó també i adolescents, sinó també pels adults. Mm-hmm. Abans d'acabar, Kilian, des del vostre grup polític, des de la CUP, teniu ja la mirada posada en la propera sessió plenària ordinària, serà el segon dijous d'aquest mes de juny, amb diferents propostes des de la CUP. Sí, nosaltres sempre parlem dels dos peus, no? Del peu a la institució, del peu a l'Ajuntament i del peu al carrer. Aquesta setmana, que comencem també amb una convocatòria que es fa arreu de tots els països catalans, per posar la vida al centre, no? Diem abans la vida que el capital, la vida abans que el capital, perquè creiem que és això en el que ens hem de posar ara mateix. Fins i tot alguns postulats que sempre deien que eren molt copaires i molt antisistemes, doncs ara mateix, en aquesta situació de pandèmia, doncs hi ha certs espectres polítics que ho veuen de forma necessària implementar, no? Fins i tot ara, per exemple, canviant una mica de tema amb la Nissan, no? que fins i tot es parla de nacionalitzar, d'expropiar i de fins i tot poder-ho organitzar entre els treballadors, doncs en aquests moments més precaris és quan més es veuen aquestes necessitats, no? Això seria en el peu de carrer, com deia abans, i en quant a institució, que deies del ple de la setmana vinent. Nosaltres presentem dues mocions. Una primera moció, que és per l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Gestió de l'Aigua Pública. Nosaltres ho vam repetir fins a l'extenuïtat durant la campanya electoral. Nosaltres teníem un objectiu molt clar durant aquest mandat, que eren els 3 contractes que finalitzaven de serveis essencials pel municipi, un que és la neteja viària, que finalitzarà a l'agost, l'altre, el de recollida de residus, que és el juny de l'any 2021, de l'any vinent,
i el de la gestió de l'aigua, de proveïment d'aigua i sanejament de clavegueram, que finalitza el desembre del 2021 també, no? Tot molt, molt aglutinat. Nosaltres ens volem focalitzar en això, portem ja des de l'inici del mandat treballant, fent-li propostes al govern municipal perquè això ho tinguin davant, i al final aquesta moció el que determina és que entrem en aquesta situació de municipis per l'aigua de gestió pública, perquè és un negoci, i ja dir-ho és així de trist, no? Però que nosaltres obrim l'aixeta i surti aigua és un negoci, estan fent un negoci molt bé essencial, i hi ha grans empreses al darrere com Agbar, que en aquest cas és també Sorea, perquè forma el mateix grup, tenen bufets d'advocats únicament direccionats a que els ajuntaments no municipalitzin aquest servei, no? Doncs perquè ens donin un cop de mà en aquest sentit a nivell jurídic per tal de remunicipalitzar aquest servei, a l'hora que treballem, aquest és l'horitzó final, el de la gestió de l'aigua pública, treballem també per la neteja viària i el de la recollida de residus. Sobre la primera moció, i l'altra, ja vaig acabant perquè sempre em passo de temps, i l'altra seria una moció de suport al Josant, que és un veí de Vilanova, que a l'aturada de país, la vaga general que va haver-hi el 21 de desembre del 2018, va ser identificat per participar en aquesta vaga de forma activa, i el proper 16 de juny té judici, sent acusació la Generalitat. O sigui, al final creiem que és com un oxímoron tot plegat, no? La mateixa Generalitat, el mateix govern que va animar a centenars i centenars de persones a mobilitzar-se per una vaga general, per una aturada de país, per poder avançar cap a la independència i cap a una igualtat d'oportunitats, doncs és la mateixa que agafa la possessió contra les mateixes persones que es van mobilitzar en aquest sentit, no? Doncs també presentarem aquesta moció, una més dedicada a l'àmbit municipal i l'altra potser més a la defensa dels drets fonamentals, del dret de manifestació i de protesta de tots els ciutadans i ciutadanes. Doncs finalitza en el temps exacte, Kilian. Li agraeixo que ens hagi acompanyat, Kilian Fuertes, regidor portaveu de la CUP, i fins la propera. Gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a tu, Ferran, a vosaltres.